Guillem, qui va matar el seu fill i per què? Al meu fill el mataren 5 individus perquè era un antiracista, un antifeixista i un independentista. Dic 5 perquè només van condenar a un, però sense aquests 5 no hauria sigut possible matar a Guillem. Van ser necessàriament col·laboradors del seu assassinat. En parlarem i aprofundirem més en la història de Guillem, però dir-li que li estem molt agraïts des de la televisió pública pel fet que ens hagi vingut amb nosaltres esta nit a compartir este programa. Perquè sí, a Guillem Agulló el van matar l'any 93 i el seu assassí, només un, va passar a més només 4 anys a la presó. No fou considerat un delicte d'odi. 27 anys després, la ideologia ultra dels que assassinaren Guillem té representació institucional, tant autonòmica com a l'Estat. Avui parlem del discurs de l'odi, de l'extrema dreta, i ens preguntem si es blanqueja, si tenen impunitat els qui el difonen, en definitiva, i els mostrarem un tast, uns primers segons del muntatge de la pel·lícula La mort de Guillem, rodada fa unes setmanes amb la participació d'esta Casada Punt-Media. Serà d'ací a uns minuts. En l'edició d'avui de La Qüestió parlarem amb persones expertes i els contarem casos i llocs concrets com el que ens porta ara Carcaixent. Allà està el nostre company Xavier García del Valle. Xavier, bona nit. Conta'ns per què estàs precisament en este municipi de la Ribera Alta. Sí, bona nit. Doncs estem ací perquè com que parlarem de la ultradreta, parlarem del feixisme, Carcaixent presenta al respecte algunes característiques específiques. En esta ciutat, este municipi, la força majoritària en les últimes eleccions va ser Vox. En esta ciutat abunden les pintades, els missatges d'odi, com este que tenim ací darrere, però també hi ha molta gent disposada a no consentir-los. I també hi ha un ajuntament que des de fa molts anys intenta llevar-se de damunt la vergonya, la ignomínia que comporta tindre en el cementeri municipal la tomba d'un nazi, d'un feixista, d'un criminal de guerra. Parlarem de tot això, moltes més coses, perquè, com comprovarem en este programa, el feixisme i la ultradreta tenen moltes cares. El golpe de Estado se recrudece con el visto bueno de ETA. Señorías, por favor. Este gobierno de auténticos enemigos de España es un peligro. La derecha no acepta el resultado como si el poder en este país fuese suyo. Presumen del fraude en las elecciones que ganó el Frente Popular. Lo que te ha de mandar es hacer las cosas que necesita la ciudadanía, no hacer crecer las ideologías. La plaga de violaciones en manada cometidas fundamentalmente por extranjeros. De reconeixement a una lluita antifeixista que han representat en gran mesura els pares de Guillem Agulló. Sempre s'han quedat en les ganes de saber darrere de tot allò qui estava. De tot això que hem vist ara, en parlarem durant les 2 pròximes hores. A més del pare i la germana de Guillem Agulló, estaran amb nosaltres altres molts convidats, com les 3 persones que ens ajudaran a reflexionar durant tota la nit i que presenten ja mateix. Són el periodista Miquel Ramos. Bona nit, benvingut. Bona nit. Pilar Tamayo, també periodista, gràcies per acompanyar-nos. Molt bona nit, gràcies a vosaltres. I la professora Beatriu Cardona. Moltes gràcies, Beatriu, per vindre. Molt bona nit, gràcies a vosaltres. A més, també volem, com sempre, conèixer la seva opinió i el seu parer sobre tot el que posem damunt la taula de la qüestió. Adelaida Ferre, bona nit. Bona nit. Avui dedicarem bona part del nostre programa a analitzar el comportament de l'extrema dreta, però també volem recordar l'escriptora alcoiana Isabel Clara Simó, que va morir dilluns a 76 anys. Per això, el nostre hashtag d'avui, l'etiqueta amb què els animem a participar amb nosaltres, és esta, Coixinet LQ Júlia, en homenatge a una de les novel·les més llegides de l'escriptora. I com cada divendres, també els proposem que participen en l'enquesta que trobaran al nostre perfil de Twitter. La pregunta que els plantegem esta setmana és: creuen que es blanquegen els actes violents dels grups de l'extrema dreta? A hores d'ara, els resultats van així com veuen. Un 97% de les persones que ja han participat pensen que sí, mentre que només un 3% diuen que no es blanquegen. Més endavant tornarem per a veure els resultats definitius. Però també hem eixit al carrer i hem preguntat si els grups d'ultradreta gaudeixen d'impunitat, verge o no?
totes les polítiques tan d'extrems d'uns com dels altres, crec que al final la societat les rebutja. No solo la extrema derecha, yo creo que casi todos los partidos tienen sus cosas y la verdad es que entre artimañas y abogados y habilidades pues consiguen hacer muchas cosas que no deberían. Certes manifestacions que fan o certes maneres d'expressar-se que si no foren d'extrema dreta probablement tindrien càrregues policials o tindrien certes històries que no tenen. Creo que es al contrario. Están, muy a favor de la izquierda. Pase lo que pase, nunca les dan como dan a la derecha. Hay una derecha un poco más radical y otra un poquito más. No veo ningún tipo de impunidad por su parte que no se le aplique. Yo creo que hay a veces que sí y hay veces que no. Hay veces que en otros casos hacen cosas más fuertes y no se les hace nada, y a otros que no hacen apenas nada los tienen años. Yo soy más permisivo para la derecha, que no por la izquierda, absolutamente no, porque ya la izquierda no existe más. Opinions de tots els colors. Parlarem de com l'extrema dreta sembla que s'ha llevat tots els complexos i mostra obertament el seu discurs d'odi, i mirarem també amb la connivència de qui ho fan. Però abans fem una ullada ara al pronòstic de l'oratge, perquè amb les previsions a la mà podem dir que l'oratge adquireix categoria de notícia. Sí, avui fem una aturada en el camí per a mirar de reüll el primer temporal fort de l'hivern. Es diu Glòria i el tenim ja a les portes. Marc Santandreu, bona nit. Bona nit. Les previsions de moment són negatives, però explica'ns què és el que ens cal esperar. Sí, anem a veure què esperarem a partir almenys d'este diumenge, de finals de setmana, perquè este temporal ens portarà una baixada important del termòmetre per tot arreu, també vent intens de nord i de nord-est, un temporal marítim molt acusat, més que important, al nostre litoral, també pluges i nevades en cotes relativament baixes, de fet. Sí, Marc, de fet hem de dir també que tant la Generalitat com a EMET ja han decretat alguns avisos que caldria tindre en compte. Així és, anem a veure, de fet, este mapa d'avisos complet, com diem, per pluges, per neu, també per vent intens i per fort onatge. Avís roig a les zones litorals de la Ribera Baixa, de la Safor i també de la Barina. I ara veurem també que aquestes cotes de neu baixarien fins als 500 metres en zones de les comarques de la meitat sud i també baixarien fins als 300 a partir de dilluns a l'interior nord del territori. Estem parlant de cotes molt baixes, però ens has dit abans que el vent serà una de les característiques. Sí, de fet anem a veure l'evolució d'aquestes ratxes previstes per als pròxims dies, perquè demà encara parlarem... Tot això són ratxes de vent, Així és, demà vent de llebeig cap al nostre territori, però miren com a partir de diumenge a poc s'enfortirà este vent i miren com és esta banda de vent molt intens amb ratxes que podrien, atenció, així el tenim, efectivament, superar els 100 km per hora en zones orientals. Estos colors morats, ja diem, indiquen justament això, ratxes per damunt dels 90-100 km per hora. I ens deies que també la situació marítima es complicarà amb onatges que arribaran a ser històrics, dèieu, no? Efectivament, de fet, mirem també l'evolució de l'onatge esperat, de la situació marítima per als pròxims dies, i a partir de la matinada de diumenge cap a dilluns, així ho tenim, aquesta taca negra que veiem. Negra, què significa, Marc? Així és, Adelaida, doncs unes zones, podríem dir, excepcionals, ones que podrien superar els 6-7 metres d'altura, especialment, ja diem, en punts litorals de la Ribera Baixa, de la Safor i també zones de la Marina. Ja sembla que a partir del dilluns de vesprada continuarem amb un oratge o amb una situació marítima complicada, però començarà a remetre. Per tant, recapitulem, molt de vent, molt d'onatge, i pel que fa a la pluja, què és el que hem d'esperar? Ara mirarem, també veiem l'evolució de les pluges previstes, també per a les pròximes 48-72 hores. Començarien a entrar durant la vesprada de dissabte, però ara veurem com també comença a entrar esta llengua d'humitat, que només així ho tenim fins a la nit de diumenge, podríem dir, ja podríem esperar quantitats per damunt dels 100 litres per metre quadrat. Ja diem, insistim, són previsions, encara 2 dies, però això és el que podríem esperar. I si anem un poquet més enllà... Clar, perquè el temporal durarà més dies. Fins al dimarts, dimecres de la pròxima setmana, miren el següent mapa que ens indica que en zones orientals del territori, especialment al sud del Golf de València, podríem esperar durant tot l'episodi acumulacions que superarien els 180, puntualment 200 litres per metre quadrat. Doncs ens falta parlar de la quarta pota d'aquest temporal, que seria la neu. Anem a veure, de fet, l'evolució prevista d'estos paquets de neu, que també ja diem que seran importants previsiblement durant les pròximes jornades. Novament, diumenge afectarien de matí a
Ahí ho tenim a les comarques d'interior nord i fixen-se en el que es podria acumular només fins a la nit de diumenge en les zones del nord d'Alacant. Estem parlant de 69 centímetres de gruix de neu, eh? Efectivament. De fet, si anem una altra vegada més enllà, miren fins al dimecres, al dimarts a la nit, el que podríem esperar, gruix màxims de més d'1 metre en zones dels Ports, també de l'Alt Maestrat i, com dient també, en les zones muntanyoses del nord d'Alacant, amb unes cotes, ja ho hem dit abans, baixes relativament per a ser així a la Comunitat Valenciana. Per tant, un temporal important, el que tenim per davant, i que has dit que s'allargarà fins a dimecres. Sembla que ja comença a remetre aquesta situació d'aquest primer temporal de l'hivern del 2020. Doncs caldrà estar molt pendents, molt alerta, anar seguint puntualment les previsions i les recomanacions dels serveis d'emergències. De fet, Marc, hem de dir que esta mateixa vesprada, en un comunicat, la DGT aconsella avançar la tornada del cap de setmana a dissabte de vesprada. Diu que el temporal podria afectar carreteres locals i comarcals i també autovies i autopistes. Estarem molt pendents. Gràcies, Marc. A vosaltres. Doncs estarem molt pendents de l'evolució de l'oratge, ja saben, a més que totes les finestres de punt els mantindran informats. I ara ja sí, ens capposem en el tema d'avui. El discurs de l'extrema dreta s'ha institucionalitzat, són tercera força al Congrés i a la tribuna d'oradors diuen coses com aquestes. Son ustedes los responsables de la tragedia en el Mediterráneo. Y son ustedes, señor Sánchez, los responsables de la violencia sexual contra muchas mujeres. La plaga de violaciones en manada cometidas fundamentalmente por extranjeros. Quiere presidir un gobierno ilegítimo, un gobierno que cuenta, señorías, con el beneplácito de ETA, que la compañía aseguradora de la investidura se llama ETA. El monarca... El golpe de Estado se recrudece con el visto bueno de ETA. El monarca, fundamentalmente, tranquilidad. Con la traición del PSOE y con la sumisión, la triste sumisión de Teruel existe. Realmente me está escandalizando el lenguaje tan duro y tan... Un ciudadano normal no entiende muy bien estas cosas. Tomás Guitarte, al que la extrema derecha está señalando para que otros ataquen. Un repugnante fraude electoral. Un gobierno integrado por comunistas, con estrechos vínculos, con dictaduras, con personajes narcoterroristas. Señorías, por favor. Es la indignidad de pactar con Bildu por encima de todo. Esa es la auténtica señor indignidad Espinosa de los Monteros. Por la que todos ustedes deberían estar avergonzados. Señor Espinosa de los Monteros. El rebelde Torra no ha sido aún destituido ni detenido. Hemos visto a un partido socialista arrastrado ante el golpismo catalán. ¿Presume usted del golpe de Estado del 34? ¿Presume usted de que Indalecio Prieto mostrara una pistola en este Congreso? ¿O presumen del fraude en las elecciones que ganó el Frente Popular? ¿O presumen del envío de las reservas de oro del Banco de España a Moscú? ¡Viva el rey! ¡Y viva España! Este tipus de discurs ha anat acompanyat d'un altre, més agressiu, que han llançat diversos col·lectius i grups d'ultradreta a les xarxes socials i que en algunes ocasions s'ha traslladat també al carrer. Són missatges que deslegitimen el nou govern, com ara este que veuran darrere meu. Són missatges, si podem ensenyar-vos alguns tuits, és un missatge del secretari general d'Alternativa Espanyola que feia fins i tot alguna referència, si el tenim, alguna referència al 1936, deia, després de 84 anys, tornen els comunistes. O un altre, que ara els ensenyarem, que qualifica el govern de traïdor i qüestiona la validesa dels diversos governs democràtics. També hi ha qui qüestiona també la validesa del recompte i alerta, ja ho veuen ací, d'un suposat frau electoral. Són missatges que han cristal·litzat en mobilitzacions al carrer de l'extrema dreta, com veuen en este tuit, en què qualifiquen el nou govern, la ciutadania, de front populista. També a València, grups de la ultradreta es van concentrar diumenge passat en protesta per la cavalcada infantil de les Magues de Gener. Així en tenen una mostra d'aquestes protestes. Precisament per aquest acte van actuar diverses colles moixarangueres i hi va haver qui no hi estava d'acord. Vegem el que li va dir un home a Joan Ribó, alcalde de València, sobre este fet. Pero los castellers sí, no, si los castellers son del GMSI, claro, y las fallas son de Cataluña, no te jode. Sí, los castellers son del GMSI, claro, toda la vida del GMSI, me cago en la puta.
Doncs, Jessica, el que acabem de veure és el clima que es respira al carrer. I això ha sigut esta setmana, però va ser fa 27 anys quan uns fanàtics nazis van matar Guillem Agulló, de només 18 anys, i avui estan amb nosaltres son pare, ja l'hem escoltat totes, i la seva germana Betlem. Guillem, moltes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. El cas de Guillem, però, no es va considerar un delicte d'odi, no es va tindre en compte i ser component, no? Per què? Perquè no estava tipificat en l'agravant de delicte d'odi i es va considerar una baralla. Una baralla. Una baralla entre jovens i aquest tribunal considera que no era normal que un jovet tinguera una ideologia i que per aquesta ideologia pogueren haver-lo mort. També és de veres que aquest tribunal sabia que aquells que mataren a Guillem també tenien una ideologia d'extrema dreta. I, per tant, va ser un judici estafa. Nosaltres sempre hem dit que és un judici estafa, que l'únic que volia era tapar allò com una baralla entre amics i que se quedara com allò. I, bueno, ficarem 16 anys de presó a Cuevas, l'únic que varen condenar, i als 4 anys ja estaven al carrer. Tindrem l'oportunitat de fer un seguiment del que va ser, a més d'esta persona condenada per l'assassinat, i quina és la seva trajectòria després. Però per aprofundir una miqueta més amb Guillem, quines idees defensava el seu germà? És a dir, quins eren els seus ideals, les seues inquietuds, encara que ja ens ha explicat? Guillem era un jove de 18 anys que era obertament antifeixista, era antiracista i era independentista. Sobretot, tenia unes inquietuds que podria tindre qualsevol persona en aquella època i que ens representa a molts avui en dia encara. I el que passa que ho mostrava sense por i de fet ell portava una estètica que el vinculava a la seva forma de pensar. I el van assassinar per com pensava, per qui era i pels seus ideals. Ell, la nit en què el van assassinar, portava un parche de nazis fora i el van identificar els seus assassins dient que quién era ese que lleva el parche de nazis fuera porque nosotros somos nazis. I van anar a apunyalar-lo perquè portava això. Van anar expressament per aquest símbol. Per aquest símbol. Vull dir que després tot el tema que va passar en el judici, que se va voler despolititzar, era irrisori, perquè efectivament tot el que va passar durant la baralla i durant aquella nit era d'una marcada qüestió política. Sí. Sí. La pegatina de Nazis fora, que era una prova evident de la seva condició d'antinazi, en les proves pericials no aparegué. O sigui, arrencaren la pegatina, tragueren la xaqueta i no aparegué. O sigui, estaven ocultant proves evidents que Guillem era un antinazi i que per aquesta causa el van matar. O sigui, dic que va ser un... Aquell parche li'l va cosir la meva mare a mà. Aquest parche estava en aquesta xaqueta. I tingueren l'interès de llevar aquest parche perquè no identificaren, perquè aquella circumstància no donara la motivació de que era un crimen polític. Però després, ja sabem com ha anat cada un per la vida, no? El Cuevas i companyia ha continuat fent maldats per ell. Havia patit ja amenaces o algun tipus de... Ho desconeguem. No ho sabem. Ho desconeguem. Segurament el nostre fill no volia fer-nos patir, però jo, quan vaig averiguar la vida de l'entorn on ell estava, que eren els seus amics, i que per a mi va ser una grata sorpresa trobar-me que el meu fill estava en aquest món, per exemple, al barri del Carmen, que ell habitualment anava al Vito Lumbagui, que és on anaven els independentistes. I al Casal Popular. I al Casal Popular. Sí que és de veres que alguna gent una miqueta més major ens varen dir que allí ells assaltaven els locals i apallissaven a la gent que n'hi havia per allí.
habitualment. Habitualment. Vostès, a més, també han sigut amenaçats, han sigut perseguits d'alguna manera. Tot això també ha quedat impune i ha acabat a hores d'ara? No, no. Una més, vull dir, ells continuen cridant Guillem, jódete, ¿dónde están, no se ven los amigos de Guillem? O pío, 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 que se ha ido a los cielos, no? En el sentit de que ells reivindiquen la mort de Guillem com una prova de la seva valentia d'haver mort un roig independentista i hi ha molt orgull d'ells. L'odi que transmeten és de tal bestiesa que a nosaltres, 27 anys després, continuem fent-nos mal i no n'hi ha ningú fiscal que per ofici investigue i averigüe què passa, perquè segurament hi ha complicitats oscures que desconeguem. De fet, el tercer dia de rodatge de la pel·lícula que s'està fent en memòria del meu germà, varen aparèixer pintades nazis a la façana de la casa on s'estava rodant. En parlarem també, i ara que ho han mencionat, la història de Guillem aplegarà ara a la gran pantalla, just amb l'auge del discurs de l'extrema dreta i amb la seva entrada a les institucions. Com saben, a Punt Mèdia i TV3 han coproduït la pel·lícula La mort de Guillem. Ara està en procés de muntatge, més avant en parlarem a bastament, però així en tenen un xicotet tast d'aquest muntatge. Quan anàrem en els crios, entonces tu veus tot molt més gran, però jo crec que les merdes d'Europa... Què fan els iaios així? I no sé què senten quan veuen això. Molt fort. No havien tingut l'oportunitat encara de veure cap part del muntatge per veure-ho fora, no? S'ha gravat fa només unes setmanes, va ser al desembre. Però està molt... Aquest és el moment en el que venen els meus iaios. Nosaltres estàvem de càmping, en un càmping al que solíem anar, en vacances de Pasqua. És el moment en el que venen els meus iaios per a donar-los la notícia. I així va ser, més o menys, que els meus pares van arrimar a parlar amb ells i ja se n'anaren. Però fixa't el detall que la Guàrdia Civil averigua on vivim, els veïns li diuen on viuen els meus sogres i van als meus sogres i li diuen el que n'hi ha. Però no pregunten on estem nosaltres per a donar-nos la notícia a nosaltres. Fan fer patir als meus sogres aquella situació tan dolorosa també de vindre a contar-nos que havien assassinat a Guillem. Estaven en Sagunt, que el càmping era així a la vora. Però no digueren res més. Però els feren, els obligaren a ser ells mateixos que anaren a... Sí, la crueltat és d'unes... Bueno, és increïble. Els va semblar una bona idea des del principi que es fera una pel·lícula per a contar la història de Guillem? Sí. Sí, molt bona idea. Fa un parell d'anys, un any i mig o llarg, ens contaren el projecte i no se ho acabàvem de creure, la veritat, però sí que és de veres que les persones que ens contaren què pensaven fer i quin era l'argument, ens paregué molt interessant. I aleshores vingueren a casa, retirarem caixons, fotografies, tota la història, i estiguem molts mesos parlant. Sí, vàrem remoure molt i reviure. Està sent molt dur, entenc. És que, sobretot, el fet que ens han fet que recordàrem moments molt concrets, ja fa anys, i són moments molt difícils que, en certa manera, nosaltres això emocionalment ho tens un poquet més bloquejat. I llavors el fet d'haver tingut que reviure el com se comunicàvem amb Guillem, el com s'abraçàvem, les coses que ens dèiem, els moments concrets, ens ha remenejat moltíssim, moltíssim. Ells ens demanen disculpes per remoure el dolor, però jo sé que és necessari que es faci per a que conegui la gent que li passa a Guillem,
perquè li podia haver passat a qualsevol altre, no? Però la circumstància especial de Guillem, que és aquest xaval que volgueren haver sigut tots i que malauradament el van matar un grup de nazis intolerants, s'ha convertit en un mite, reflexa la importància de que tenim que continuar lluitant per les llibertats i per els drets humans. D'alguna manera contribueix a això, que es conega, Guillem, que s'ha convertit en un símbol de la lluita antifeixista. Sí. Però han passat 27 anys. S'han sentit la família abandonada? Bueno, al principi sí. Al principi tenim un grapat d'amics que ens varen protegir, ens varen mimar, ens varen entretindre, ens varen evitar que caiguérem en el forat de la desesperació. I de la mà de molts amics anàrem contant per ahir, per el món, qui era Guillem, i poquet a poquet aquesta història s'ha convertit en una bola de neu que ha anat creixent, i ara últimament les institucions estan fent una miqueta de cas, però evidentment la mort de Guillem ha sigut una espècie d'antídot a lo que s'ha fet mal, no? I com que Guillem no havia fet res mal, simplement volia pensar en llibertat i volia expressar les seues idees de la manera que ell volia expressar-les, que jo no li vaig ficar mai ningun impediment, no estava limitat a res que poguera impedir la seva manera de ser, doncs li costava la vida i, per tant, això va ser una injustícia molt gran. I en aquests anys ens hem anat sentint acompanyats cada vegada més. I la gent ha fet seua la lluita de Guillem i que nosaltres creiem que és una mostra d'amor i d'estima molt gran cap a Guillem i cap a la família, tot el que ha fet la gent que ha estat al nostre costat i que fa possible tot això, i fa possible que se facin pel·lícules sobre Guillem i que conten aquesta història, que això no se torna a repetir i sobretot que no s'oblide el que suposa l'extrema dreta i que la tenim ahí, que hem de ser conscients i conseqüents. I a això volem contribuir nosaltres perquè no s'oblide el que va significar i el que va succeir amb Guillem. Fem repàs una miqueta del que va passar amb el seu assassí. L'Audiència de Castelló no va tindre en compte la motivació política, com ens han explicat, de l'assassinat, i només un dels 5 detinguts, Pedro Cuevas, fou condemnat per homicidi. L'assassí tanmateix no abandonà precisament la seva militància neonazi. Guillem Agulló va ser assassinat l'11 d'abril del 1993 a Montanejos, a l'Alt Millars. Estava en una acampada de Pasqua amb amics i un grup de nazis els va atacar a l'eixida d'un bar del poble. Un d'ells li assestà una punyalada al cor i Guillem va morir pràcticament a l'acte. Tenia 18 anys. La policia va detindre 4 individus. Un altre, que havia fugit, s'entregaria més tard per a declarar-se autor material del crim. Era Pedro Cuevas, àlies El Ventosa. Destacat militant de la ultradreta valenciana, tot i que tots els implicats van negar la seva ideologia feixista. El juí es va celebrar 2 anys més tard i el tribunal va absoldre els 4 primers detinguts i només va condemnar Pedro Cuevas a 14 anys. Guillem Agulló era un militant antifeixista i independentista i des del primer moment la família va denunciar el crim com un atac d'odi amb motivacions polítiques, però el tribunal només va apreciar una baralla entre joves. Dels 14 anys de condemna, el Ventosa només en complirà 4. Va quedar en llibertat per bona conducta i immediatament va reprendre la seva militància nazi. L'any 2005 el tornen a detindre en el marc de l'operació Panzer contra una xarxa feixista que actuava sota les sigles FAS, de Frente Antisistema. A l'espera de juí, Cuevas concorre a les eleccions municipals del 2007 al municipi de Xiva, a la Foia de Bunyol, en les llistes d'Aliança Nacional. Quan finalment és jutjat amb 16 acusats més l'any 2015, el tribunal decreta l'absolució per a tots ells després d'anul·lar les proves de càrrec. No va acceptar les gravacions que havia fet la policia i, a més, gran part del material i les armes confiscades en l'operació va desaparèixer sense explicació del magatzem on les custodiava la Guàrdia Civil.
Completant la fotografia del disbarat, molts dels acusats, entre els quals hi havia Pedro Cuevas, van reclamar la devolució del material confiscat i fins i tot indemnitzacions per la seva destrucció. Diré una obvietat, però sembla que si ho veguérem en un argument de pel·lícula no ens la creuríem, no? No creuríem... Doncs mira, això, segons l'Audiència Nacional, els absolen perquè resulta que la fórmula per a detectar a l'operació Panzer, que és a través de punxades telefòniques, no és l'adequada, segons ell, perquè no és grup terrorista. I això només se pot aplicar a grups terroristes. El motiu, al final, és que són impunes. És la màxima representació de la impunitat. Estem vento que estan protegits i per a ells és molt barat matar a un roig independentista o a un homosexual o a una lesbiana. Ells van a tot allò que nosaltres estimem. Nosaltres estimem la vida i estimem a totes les persones que són diferents, però ells no. Ells volen uniformitat, disciplina, qui mando jo i tu te calles, i aquesta és la diferència entre los novios de la muerte i els que estimem realment la vida. Quan va passar això amb l'operació Panzer, tants anys després, van sentir vostès que de nou els havia fallat la justícia? Sí. Ho veuríem com una qüestió també, no? En principi va ser com... Fins i tot vàrem dir, veus, almenys se veu clarament que Pedro Cuevas, en aquest cas, estava implicat realment en una trama feixista. I en això va ser com un descans, perquè era públic i se va veure que ell estava ahí. Però després de que... I pensàvem que ahí sí que la justícia faria el que tocava. Però una altra vegada va tornar a fallar. I a l'acusació li costa 40.000 euros presentar-se en el judici. En el cas del judici per l'assassinat de Guillem, han parlat, per exemple, d'aquesta prova que va desaparèixer. Què més va passar? Va passar que va aparèixer un testig protegit que aparegué allí en el judici i estava darrere d'un biombo, en un casc i tal, i ningú sabia qui l'havia portat. I resulta que començava a parlar mal de Guillem i dels amics de Guillem i que anava protegit perquè deia que tenia por de Guillem i de la seva família. I començava a dir coses inventades i no sé què, i se va prendre... I això sí que es va tindre en compte? Se va tindre en compte. El judici anava bé, anava molt bé, possiblement està encarrilat i va determinar molt bé les causes. Però apareix el testimoni X que canvia totalment tota l'argumentació de la defensa. I se'l té en compte. I se'l té en compte, i a partir d'aquest moment nosaltres ja es tenim en compte que anava per mal camí, ja no anarem al judici mai més, i diguérem, el judici el guanyarem en el carrer, perquè si la justícia la tenim en contra, si els aparells de l'Estat els tenim en contra, si la Iglésia la tenim en contra, si els polítics els tenim en contra, si els mitjans de comunicació els tenim en contra, només ens queda el carrer. Eixir al carrer, explicar-ho, i quan guanyem el carrer, guanyarem la batalla. Jo crec que aquesta batalla al final l'han guanyat, i aquell tribunal que va acusar, que va fer aquella sentència, avui és condemnat per l'acusació popular de les masses populars. Per aquesta banda, està aquesta realitat, però quan senten al Congrés, a les Corts, aquests discursos que són tan similars, tan pareguts als dels assassins de Guillem? Mira, ens remou que les coses no han canviat massa. No és que no han canviat massa, és que ja estava. El discurs estava soterrat, amagat, i apareix en una conjuntura especial en l'estat espanyol, que és que l'esquerra va perdent possibilitats d'intervindre per solucionar els problemes de la gent. I aleshores és quan apareix en força l'extrema dreta per
per acabar de rematar, no? Però nosaltres, jo crec que sempre ha estat l'extrema dreta. El que passa que ara no s'amaga, no? I ha aconseguit calar o atraure a certa part de la població. Sí. La gran pantalla plegarà a la tardor, però la història de Guillem també la podrem llegir en un llibre que ha escrit una de les nostres convidades al programa d'esta nit. Sí, la pel·lícula sobre l'assassinat de Guillem Agulló s'emmarca dins d'una iniciativa de micromecenatge anomenada La lluita continua, que inclou, a més, este llibre que veuen a la pantalla i que és obra precisament de Núria Cadenes. Núria, bona nit. Hola, bona nit. Què ens trobarem al llibre? Doncs els fets. Perquè d'entrada, quan em van proposar de fer un llibre sobre el cas del Guillem Agulló, la idea era fer una novel·la. I el que passa que en aquest cas els fets són tan bèsties que vaig veure que era impossible novel·lar res i de fet tenia ganes d'agafar els documents, el sumari, els informes policíacs, les coses, les notícies de l'època, l'hemeroteca, i dir, aquí ho teniu. Perquè la intenció al final del llibre és simplement que el lector o la lectora pugui veure què va passar. Clar, un llibre amb el sumari i de més seria difícil de digerir. Per tant, jo hi vaig posar el mínim de literatura possible, simplement per a fer-ho un poc més llegidor, precisament, i per donar-li una mica de vida. Però és que en aquest cas els fets són tan bèsties que semblen increïbles, que és una mica també el que estàveu comentant abans. I aleshores que cadascú que llegeixi i que tregui les seves conclusions. O sigui, dius que has intentat posar els fets de la manera més freda possible, que te n'ha eixit, per tant, una novel·la documental. Sí, aquesta és l'etiqueta que li han dit. Sí, hi ha la mínima ficció, hi ha personatges reals, hi ha personatges inventats, que podem ser tu i jo, o aquell senyor que escriu un dia una carta al diari, o que llig un dia una carta al diari, i què passava aleshores. Però, diguem-ne, el relat dels fets, i de fet hi ha trossos que són documents directes, simplement transcrits o traduïts, perquè és que qualsevol cosa que jo puga inventar-me no se la creuran, diran què me n'he passat, doncs per tant, aquí ho teniu, això escrivia la Guàrdia Civil, o aquest és un tros del sumari, o aquest és un article de les províncies. La història és més dura quan ho poses tot negre sobre blanc? És increïble. De fet, per això també és important tornar-ho a explicar, perquè si no, arriba un punt que sembla que això no hagi passat. I aleshores és intolerable que passin coses com aquestes, s'han de conèixer per intentar preveure-ho. Tu ja ho has dit que t'has documentat moltíssim, que has agafat els informes policíacs, però també t'has submergit molt en el relat dels mitjans de comunicació d'aleshores. Què ens contava la premsa? Com ens ho contava? La premsa, determinada premsa. Diguem-ne, el llibre jo crec que és una història d'impunitats. I es veuen, doncs, és un relat de com es construeix la impunitat d'un acte criminal com és l'assassinat del Guillem Agulló per qüestions polítiques. I aleshores aquí es veu l'actuació de la policia espanyola i de la Guàrdia Civil, que no van detenir els assassins. És que és tan bèstia com que la nit de l'assassinat del Guillem, a qui van detenir, qui van retenir tota la nit van ser els amics de Guillem, que van passar tota la nit retinguts, al matí els van estar interrogant, que estem parlant de xiquets i xiquetes de 16, 17, 18 anys, i els assassins no els van detenir. La Guàrdia Civil va arribar a parlar amb ells. I se'n van anar. I se'n van anar, no, diuen que no saben qui eren o què foren, i se'n van anar. I no els van detenir en cap moment. Va arribar un moment que es van posar d'acord i es van lliurar a la policia. Clar, això sembla tan bèstia, el relat aquest d'aquella nit amb els amics de Guillem allà incomunicats, l'endemà al matí interrogant-los mentre els assassins se'n van a casa, sembla tan bèstia que dius, si jo ho explico no s'ho creuran. Per tant, posa els documents. M'has parlat de determinada premsa, la campanya ignominiosa del diari Les Províncies és d'estudi. Com es van dedicar sistemàticament a intentar criminalitzar el xic mort, el Guillem Agulló, com si ell fos la persona violenta i els assassins foren uns xicos que passaven per allí. Això és sistemàtic.
És d'estudi, algú hauria d'agafar tota la hemeroteca i fer el buidatge de l'ús de les paraules, és una cosa realment de vergonya. Per tant, jo això t'ho puc dir i tu t'ho pots creure o no. El que he agafat és agafar trossos de diaris, hem intentat marcar que es veja que això és una transcripció, que no m'ho he inventat jo, per dir, mira com escrivien, sinó això és el que estava... Són els fets, és el que va passar. Això és el que va passar, no? És una història d'impunitat també construïda des de la justícia espanyola. Ens estaven comentant. El judici és de les coses més vergonyoses a les quals he assistit en la meva vida. El judici als assassins de Guillem Agulló, que el tribunal va acabar fent que semblara un judici a Guillem Agulló. És que al final ja no sabies què jutjaves, no? Això també s'ha d'explicar. És tan salvatge que sembla impossible. Aleshores és veure com s'ha anat construint un relat que al final acaba, sembla que estiga garantint la impunitat d'aquests fets. Sembla que estigués dient, si mates a un xic de 18 anys no et passarà res. No et passarà res. Doncs, Núria, t'agraïm que hagis estat esta nit amb nosaltres. Quan podrem tindre el llibre? Quan podem llegir-lo? El 3 de febrer. El 3 de febrer. Però hi ha una... Si em permets una cosa molt curteta, perquè no és... També hi ha una qüestió que jo crec que és molt important, que és veure com tan dur i tan bèstia i al final no han guanyat. Vull dir que avui, passat el temps, n'estem parlant, que es fa la pel·lícula, que en el seu mateix moment hi va haver en aquest país milers de joves que van prendre consciència política arran de l'assassinat del Guillem. Se n'ha dit la generació Guillem Agulló. Passar d'aquesta generació que va perdre la por o que va saber controlar la por i no va voler callar, que també és una manera interessant d'actuar políticament. En continuem parlant i que al final Guillem Agulló ha esdevingut un símbol de llibertat. Vull dir que no sempre guanyen ells, i en aquest cas no guanyen ells. Guanya, en aquest cas, la democràcia i la llibertat. També val la pena saber-ho, malgrat el dolor. I quedarà per a la memòria col·lectiva. Gràcies, Núria. Doncs no només un llibre, també concerts, un cicle de xerrades, una pàgina web i una pel·lícula, La mort del Guillem, formen part del projecte de memòria col·lectiva que és La lluita continua. Ja els he mostrat un xicotet tast del muntatge, però un equip de la qüestió ha conegut més detalls del rodatge. Quan anàrem érem uns crios, entonces tu veus tot molt més gran, però jo crec que les mernes d'Europa... Les primeres imatges que tenim en exclusiva de la pel·lícula La mort de Guillem ens avisen de la trama. La família del jove antifeixista de Burjassot, assassinat fa 26 anys, està a punt d'assabentar-se de la seva pèrdua. És l'inici d'esta història fílmica en procés de muntatge que transita entre la ficció i el documental. La veritat contada i actualitzada a través d'un guió que als 3 dies de rodatge ja havia de reescriure's. Unes pintades neonazis autèntiques i intimidatòries recordaren a l'equip de gravació que el poder latent de l'extrema dreta aguaitava esta volta de forma cridanera. La situació va ser molt incòmoda. En el rodatge ja havíem sofrit l'amenaça invisible d'estos grups, perquè el xaval, un militant antifeixista que havíem seleccionat per a representar a Guillem Agulló, va renunciar per por. Nosaltres ja sabíem que aquesta pressió anava a estar, no? Quadro i... acció. A la tardor s'estrenarà este projecte audiovisual de les productores Suica Films, l'Astor i Som Batabat, darrere del qual està també el suport d'Apunt Mèdia i TV3. Gloria March i Pablo Molinero interpreten els pares de Guillem. Jani Collado, el seu fill. Jani dona la cara per la pel·lícula, fica la cara a Guillem Agulló, i en aquest moment, avui, quan mos crideu a explicar aquesta història, Jani m'ha demanat no participar en aquesta entrevista. Simplement necessita donar-se un temps, evidentment, ell sap que la seva cara estarà ahí, que la pel·lícula estarà ahí, i com és conscient del que s'enfronta, ens demana que minimitzem, de moment, per almenys donar-li una treva, que minimitzem la seva exposició al risc. És molt trist. Les pintades fetes amb voluntat dissuasiva s'han incorporat al metratge com a resposta. Rèplica il·lustrada amb vocació d'agraïment per la defensa de la concòrdia democràtica.
Sentíem que n'hi havia que reivindicar no només el cas de Guillem, sinó sobretot la lluita antifeixista de moltíssima gent. Teníem una sensació de que el feixisme o que l'extrema dreta era una cosa que molestava fins i tot per als més demòcrates, i per tant hi havia com una certa bueno, anem a deixar-ho passar, que no passa res, que no passa res. Si no passa res, els hem donat tant d'espai que l'han ocupat quasi tot. Saludem en directe Carlos Márquez Marcet, que és el director de La mort de Guillem. Bona nit. Hola, bona nit. Què és el que trobarem a la pel·lícula, quan la puguem veure? Bueno, doncs trobarem, per una banda, un seguiment de tot el procés des del moment de la mort de Guillem fins tot el que va ser el judici, però sobretot també trobarem una reflexió al voltant del que va suposar la figura de Guillem i com va suposar tenir que confrontar-se no només a la pèrdua d'un fill, sinó també de la construcció d'una causa. I és bueno que, en el fons, la pel·lícula va d'això, de com convertir Guillem el que després ha significat. Les amenaces i les pressions també van estar presents durant el rodatge. Com les vau viure? Sí, jo me'n recordo, no sé si està Belén per allà encara perquè no us veig jo, però me'n recordo quan vam tenir les pintades i tot, que estàvem tots molt espantats, no? I la Belén ens va dir, ostres, tranquils, vull dir, és el que ens passa cada any, no? En aquest sentit, vull dir que és una cosa que la família ha viscut molt i per nosaltres ha sigut apropar-nos també, a mi m'ha ajudat molt, no?, apropar-me, però també t'haig de dir, perquè s'insisteix molt en això, però jo, per altra banda, ha sigut molt bonic tot el recolzament de gent que hem tingut tota l'estona, que volia que es fes aquesta pel·lícula, i ha sigut molt emocionant. 3 o 4 cops al llarg del rodatge ens ha vingut gent que estava per allà passejant o que s'ha entrat al rodatge i ens ha vingut a donar les gràcies perquè es fes aquesta pel·lícula. Gent que no tenia res a veure amb nosaltres ni res. Llavors, ostres, també és intentar reivindicar la part bona d'aquest projecte, no? Dius que en la història es barreja el vessant íntim amb el polític. Això com s'aconsegueix equilibrar-ho? Sí, l'equilibri sempre serà difícil, però jo crec que en realitat que tot l'íntim és polític i tot el polític és íntim, no? Suposo que normalment, és com, curiosament, vaig basculant entre els dos tipus de projectes perquè m'interessa molt el que significa la intimitat, però crec que estan íntimament lligats, i més sobretot en aquest cas on es tracta d'alguna manera, es tractava de mirar com reestructura una pèrdua de tota una família i a la vegada com la qüestió, la lluita que han de començar dins d'aquest moment de dificultat la uneix i a la vegada també conflictua amb superar un dol. La pel·lícula s'estrenarà a la tardor i quina creus tu que serà la reacció del públic quan la veja? Esperem que no ho sé encara, esperem que commogui, no? Això és el bonic, que permet la ficció en aquest sentit, és dintre de la fabulació, que sempre l'hem intentat minimitzar al màxim possible. De fet, el que hem fet, més que afegir coses, ha sigut treure coses, perquè també, com dèieu abans, moltes de les coses que han passat són tan fortes que si les posàvem, de sobte ens pensàvem, semblava que fos inventat, que semblava massa una pel·lícula i no la realitat. Però jo espero, no sé, que pugui emocionar i fer pensar a la vegada. Doncs Carlos Márquez Marcet, director de La mort de Guillem, moltes gràcies per estar esta nit amb nosaltres a La Qüestió. Bona nit. Bona nit. Estarem pendents de l'estrena de la pel·lícula, Jessica. I tant. A mi m'ha cridat personalment molt l'atenció quan fer referència a aquestes pintades que van ser vostès, més o menys els que li van llevar importància. No, això és el que patim nosaltres pràcticament cada any. Sí. Així no va ser. Una més. Jo sempre dic una més. Quan ens vam enterar, a mi me va avisar un amic que vivia justament enfront de la casa on estaven rodant. I jo vaig avisar a Rafa Molés i ells entraven un poc en xoc perquè ja no sabien com continuar amb això, si cridar a la policia, si ficar seguretat, ja no sabien molt bé.
I llavors vam fer un parell de reflexions sobre que nosaltres no estàvem fent res mal, que per a nosaltres estava prou normalitzat el tema de les pintades i dels atacs constants i de l'assenyalament, però que això no ens podíem sentir culpables de que estiguem fent alguna cosa malament, que entràvem un poc en el sentiment de culpabilitat. I llavors, entre tots se van calmar. A nosaltres les pintades el que feia era encoratjar-nos a continuar lluitant, i com que les pintades eren en tota aquesta impunitat que es permetia fer-ho i que ningú es dia res, si vosaltres teniu aquesta impunitat, nosaltres tenim la capacitat de lluita per a continuar lluitant fins al final dels nostres dies, i que si en aquest camí ens acompanyava gent, millor que millor, perquè sí que és de veres que ens ha acompanyat moltíssima gent. Gent com Miquel, per exemple, que està molt implicat també en la lluita del Sagulló. De segur que també els nostres convidats tenen preguntes interessants que fer als convidats. Miquel. Bé, bona nit. I sempre és un plaer escoltar-vos. La veritat és que Guillem és un botó d'alerta per a tota una generació, els que van viure aquells anys 90, però també els que venien de tota l'època de la transició. No ho oblidem. Els valencians i les valencianes van patir la violència extrema dels que no volien la democràcia durant molts anys. I impune, les bombes a Sánchez Guarner, els atacs a Joan Fuster, els atacs a qualsevol mobilització cultural, política, democràtica de la societat valenciana, això la van viure els meus pares, la vostra generació, Guillem. Nosaltres vam viure la mort de Guillem. Per això dic que és un botó d'alerta per a també les noves generacions que estan veient ara a unes persones a les institucions amb discursos precisament que recorden a tot això. Recorden precisament a aquesta gent que posava bombes, a aquesta gent que assassinava Guillem, a aquesta gent que la democràcia no li feia ninguna gràcia. Per tant, és molt important reivindicar tant la figura de Guillem com tantes altres persones com Miquel Grau, com tantes altres persones que van lluitar per valors tan senzills com la democràcia, els drets humans, la llibertat, el respecte, la tolerància. No ho oblidem, aquesta és la base de tot. I per això pense que passen 27 anys o 50, Guillem Agulló continuarà sent part del patrimoni democràtic d'aquest país. És veritat, que escoltar aquestes paraules suposa que emociona. Som de Burjassot. Sí. I nosaltres som amics de Vicent Andrés Estellés de tota la vida, no? I a més un poeta reconegut mundialment. Hem tingut que patir la ignomínia, la descultura, les barbàries que li han fet a Vicent Andrés Estellés, i ahí veus la mentalitat d'aquesta gent, perquè aquesta gent, en aquesta mentalitat, no se pot avançar. És impossible construir absolutament res. I estem en tots els fronts oberts possibles, i en la mesura de les nostres forces estarem lluitant per la llibertat. Doncs nosaltres els agraïm de tot cor que hagin compartit aquests minuts amb nosaltres i sobretot també per la seva dignitat. És a les xarxes una cosa que s'està destacant molt esta nit, que no cap més dignitat en este plató. Jo estic completament d'acord amb el que estan dient. Guillem i Belén, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. I és que avancem una miqueta més quan són les 10:54 minuts i l'assassinat de Guillem Agulló no va ser considerat delicte d'odi, però sabem actualment què són exactament els crims d'odi. Adelaida ens ho explica. Els delictes d'odi estan tipificats en el Codi Penal amb multes i penes de presó. Es refereixen a agressions motivades per raça, ideologia, llengua, orientació sexual o religió, entre d'altres. Segons les últimes dades de què disposem, l'any 2018 a tot Espanya es van registrar un total de 1.598 delictes d'odi, 125, com veuen, a les nostres comarques, la qual cosa ens situa com la quarta autonomia amb més denúncies per aquest tipus de delictes. Amb tot, les organitzacions de drets humans alerten que només es denuncia el 10% de totes les agressions. Per tipus, la majoria d'aquests delictes van tindre una motivació ideològica, com veuen en aquesta distribució. Segueixen les agressions per racisme, orientació sexual i discriminació per gènere.
Segons el Ministeri de l'Interior, també són les dades de què disposem, la majoria de les agressions, el 75%, els cometen persones de nacionalitat espanyola. I una dada significativa, el 71% d'estos delictes es cometen a través de pàgines web, fòrums o xarxes socials. Són les dades que ens facilita el Ministeri de l'Interior i són dades referides a 2018, l'últim informe que va elaborar el govern espanyol pel que fa a delictes d'odi i, per tant, són, Jessica, les últimes dades que vos podem oferir. Moltíssimes gràcies. Ja sabem una miqueta millor a què ens referim quan parlem de delictes d'odi, però hem de presentar la nostra següent convidada quan són 56 els minuts que passen de les 10. És Anna López, doctora en Ciències Polítiques, experta en extrema dreta. Benvinguda. Moltes gràcies a totes i a tots. La ideologia de l'assassí de Guillem Agulló està ara a les institucions? És el discurs de Vox? Bueno, si analitzem les 100 propostes de Vox o el seu discurs als mitjans de comunicació, sí que podem trobar que estigmatitza i criminalitza a 3 sectors de la població molt determinats a l'estat espanyol i també al valencià. Estem parlant dels immigrants, especialment d'origen musulmà, també a les dones que defensen la igualtat i els valors progressistes i també les persones i les institucions que defensen aquesta igualtat entre dones i homes i, finalment, el discurs de Vox estigmatitza i criminalitza a totes les persones, institucions i mitjans de comunicació que defenen una Espanya plurinacional i que reivindica les nacionalitats històriques. Més bé, parlaríem d'això, de sectors de la població que estigmatitzen, que criminalitzen aquest partit polític. De seguida continuem aprofundint en el discurs de l'ultradreta. Ara tornem en este punt a Carcaixent. El nostre company, Xavier García del Valle, està allà. Xavi, què passa amb les pintades feixistes que sovint apareixen per distints parts del municipi? Hola, Jessica. Doncs passa que són molt abundants i passa també que hi ha molta gent que no està disposada a consentir-les i per això s'ha format una plataforma que es diu Carcaixent Net d'Odi que es dedica, entre altres coses, a netejar el poble d'aquestes pintades i aquests missatges d'odi. Parlarem amb 2 dels seus membres, amb Maria José, amb Vicent. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Maria José, si es permès un segon, comencem amb Vicent. Vicent, posa'ns un poquet en coneixement per què, d'on ve la idea d'aquesta plataforma. Tot comença, farà 3 anys, es comencem a veure que en el poble es comencen a aparèixer pintades d'aquest estil que inciten a l'odi i aleshores, clar, esperem a veure què passava, veient que Policia i Guàrdia Civil no aturava la situació, veient que des de l'Ajuntament tampoc se ficava un remei i ja des d'entonces, des de farà ja 2 anys, se crea una campanya promoguda per diferents col·lectius del poble per a començar a cercar una solució. Arran d'això, es comencen també a formar part de la regidoria de memòria històrica perquè veien que calia pressionar perquè se prengueren mesures en aquest aspecte. Les pintades van multiplicant-se i des de la ciutadania es comencem a apretar perquè això parara. Fruit d'això, per exemple, localitzem quin individu estava fent les pintades, el veiem pintant, cridem a la policia, és el moment en què se l'identifica, aleshores ja sabem quina persona està fent les pintades, se li demana a l'Ajuntament que obriguen a través de la Guàrdia Civil una prova cal·ligràfica i aleshores la Guàrdia Civil ja acredita que sí, que evidentment totes les pintades corresponen a la mateixa persona. A partir d'ahí continuem pressionant perquè això no pare i veiem que van passant un any i la cosa no avança. No avança i això un poc. Vicent, tot això passa en un poble on Vox en les últimes eleccions va eixir com a primera força política. Aquesta situació està generant algun tipus d'ambient relacionable amb aquestes pintades? El que estem veient és que, clar, s'està generant un discurs d'odi, en aquests pobles sobretot estem mirant-ho a través de la manifestació d'aquestes pintades, però s'està veient que s'està generant discursos racistes, xenòfobs, homòfobs, i aleshores, clar, nosaltres no només ens preocupa les pintades, ens preocupa que s'està generant tot aquest caldo de cultiu que a la llarga va acabar pertocant un poc la nostra convivència. Ho veiem amb molta preocupació i és per això que
es comencem a intentar organitzar-nos, entre altres coses, exigir a l'Ajuntament moltes coses, com per exemple localitzar en què n'hi havia policia local que no sabia exactament tota la identificació de les pintades, i és quan es proposen que es comencen a fer formacions a la policia. Se'n fa una, però clar, no avança. Se demanen moltes més coses, se poden personar en la causa, està el tema de la prevenció i la conscienciació, està el tema d'esborrar també les pintades. Hi ha una sèrie de coses que són les que exigim tant a l'administració com a la justícia per a intentar evitar que no prolifera això i que no se'ls comença a generar aquest caldo d'odi que estem vivint. Gràcies, Vicent. Deixem que la teva companya, Maria José. Maria José, bona nit, gràcies també a tu. Explica'ns un poquet com funciona la plataforma i a què vos dediqueu, que crec que no és només una simple brigada de neteja. Val. La plataforma es va crear perquè érem diversos col·lectius, un munt de col·lectius que estaven fent aquestes exigències i aleshores ens hem unit per fer més força. Hi ha associacions de veïns, també hi ha AMPs d'escoles i diferents centres. El que volem no és només que s'esborren les pintades, perquè això és el que ens alerta, però en realitat el fons és que aquest poble és un poble molt divers, un poble on s'hauria de treballar la inclusió i pensem que això s'ha de respectar i que s'ha de cuidar. Davant la inacció, el que hem intentat fer, a banda de tapar les pintades, que no és la solució, estem fent un acte de denúncia, l'Ajuntament haurà de prendre mesures per a tapar-les bé. A banda d'això, estem fent una campanya de firmes i també hem encetat una campanya de conscienciació que està ara brollant i hem pujat a l'institut, hem contactat amb els centres educatius per a col·laborar amb ells. El Dia de la Pau tenim ja activitats programades i hi ha un munt d'activitats en marxa. També hem estat parlant amb un grup de dones migrants i estem intentant despertar en el poble aquesta inquietud i justament això, tractar de millorar la convivència. Estos col·lectius d'immigrants, què vos diuen de la situació que s'està vivint ara, de la pressió d'aquestes pintades, d'aquesta agressivitat? Doncs ho viuen amb molta preocupació perquè estem parlant sobretot de famílies, de xiquets que van a classe amb el meu fill, per exemple, i que escolten coses com que si guanya Vox els tiraran del país, i són xiquets que han nascut així, que parlen en valencià, que viuen en el poble, que són del poble i que se senten en perill. I és supertrist i no se li pot explicar això a un xiquet ni a ningú. Moltíssimes gràcies, Maria José, moltíssimes gràcies, Vicent, per atendre'ns a aquestes hores així a Carcaixent. Esta és l'activitat d'aquest col·lectiu que lluita contra el feixisme. Un feixisme, una ultradreta que, com veurem ara a continuació, no sempre es limita a fer pintades. En vigílies del 9 d'octubre de 1977, el jove Miquel Grau penjava cartells que convocaven a la manifestació d'Alacant i Miguel Panadero Sandoval, militant de Fuerza Nueva, li va llançar una llamborda que el va ferir mortalment. Grau va morir dies després. El govern d'Adolfo Suárez va indultar l'agressor. L'any 1978 va ser el de les bombes contra Joan Fuster en sa casa de Sueca. En aquest moment es trobàvem amb ell els escriptors Jaume Pérez Montaner i Vicent Salvador. No va haver-hi ferits. En el moment de la transició també hi havia una certa por d'una possible confederació de països catalans. Això es feia por. I consideraven que Fuster era un símbol de tot aquest moviment. Evidentment, l'extrema dreta, que a més feia bandera de l'anticatalanisme, no li tenia cap simpatia, per dir-ho d'una manera suau. També les llibreries, com 3 i 4 de València, van patir pintades i atacs amb explosius que van dels còctels Molotov a càrregues de gran potència. En un dels atacs, en el 2006, un grup de 10 persones va entrar a la llibreria per tal d'assetjar els treballadors, insultar la clientela i causar diversos danys materials. Les grades dels camps de futbol també han sigut germen de molts atacs dels ultra. 1993, només 6 dies després de l'assassinat de Guillem Agulló. En el partit del València despleguen una pancarta que deia Guillem Jódete i va comportar una sanció econòmica per a aquells que la mostraren. Un acte semblant va tindre lloc el 2005, quan els Yomus en reivindicaren l'assassinat amb el missatge Montanejos 93.
Un dels últims incidents que va protagonitzar este grup d'ultres es va fer el 9 d'octubre de 2017, quan en la manifestació per la Diada van agredir tant manifestants com periodistes que assistien a la manifestació. I recentment, polítics de l'esquerra també han patit atacs en primera persona només per mostrar la seva ideologia, com en este escarni a Mònica Oltra. La jutgessa va determinar que els membres d'Espanya 2000 que hi van participar es van extralimitar, però no van incórrer en cap delicte. Altres expressions lúdiques, com el mural d'Elías Taño al solar dels jesuites de València. Esta violencia con la que han actuado los grupos ultras de esta ciudad. O de manera persistent, la cavalcada de les magues de gener són objecte d'insults, escridassades i de boicot per part dels grups d'extrema dreta que actuen de manera organitzada i coordinada a la Comunitat Valenciana. En este repàs hem vist com des de la transició fins ara pràcticament han protagonitzat actes violents. Han actuat amb total impunitat? Pues, desgraciadament hem de dir que en total 100% impunitat no, però en molta impunitat sí. I crec que n'hi ha un punt clau en aquesta lluita contra aquest tipus de violència al carrer i són els fets que hem vist en la manifestació del 9 d'octubre, per 3 motius. El primer, perquè per primera volta a nivell nacional tot l'estat espanyol va veure com als carrers de València hi havia una violència protagonitzada per l'extrema dreta en un acte de reivindicació de l'autonomia. No estàvem parlant del cas de Guillem Agulló ni el cas en els camps de futbol, no, una manifestació del poble valencià i els ultres estaven intentant provocar, i ho van provocar, actes violents. Per un lloc, això, els mitjans de comunicació nacionals, per primera volta, inclús els internacionals, se van adonar que al País Valencià tenen un problema en la violència de l'extrema dreta vinculada a la identitat nacional, a la visió d'un estat centralista i al sentiment espanyol. Però també va ser un punt i a part en la lluita des de la Fiscalia dels Delictes d'Odi, perquè també va actuar de manera molt més ràpida que mai havia actuat en democràcia. Això va significar un punt endavant i un camí molt important perquè els anys següents, sí, l'han passat la delegació de govern també va actuar amb molta previsió, sí que han fet canvis i també des del punt de vista institucional. Els partits polítics van condemnar, no tots, i se van significar aquells que van condemnar els actes de delictes d'odi i de violència. N'hi havia una línia roja en les Corts entre aquells partits polítics que sí que ho van condemnar i altres que no, que van banalitzar aquesta violència. Però fins al 9 d'octubre del 17, fins a fa no res, que en van ser la premsa nacional i internacional i en van ser conscients, existia aquesta extrema dreta, estos ultres, estaven clarament identificats. Sí, sí, al País Valencià o a la Comunitat Valenciana, a Madrid, Catalunya i Andalusia, nosaltres teníem una extrema dreta que s'havia normalitzat en els carrers, que va estar present en la transició, però també en els anys 80, en els anys 90, i en una pseudoconnivència en les forces i cossos de seguretat de l'Estat, han actuat. Ahí estan les estadístiques, no reflexen la realitat, però sí que ens donen uns indicis que així estava passant alguna cosa. Torne a donar-li la paraula una miqueta a Miquel, que també n'ha estudiat molt i també en sap molt d'esta ultradreta valenciana. Té algunes característiques particulars que la fan diferent d'altres ultres, com per exemple ha anomenat Anna de Catalunya, Madrid o Andalusia? Evidentment, l'extrema dreta valenciana té el component antivalencianista, és a dir, tot allò que siga cultural, una expressió cultural o política que parle del propi poble valencià, ho hem vist en el vídeo de Ribó, no sabia ni que la muixeranga és d'Algemesí. I aquest és el nivell que tenim d'extrema dreta en este país, que inclús l'autoodi arriba fins a aquests nivells, això per una banda, però després se comparteix amb la resta de l'extrema dreta a nivell global.
marcadament masclista, marcadament xenòfoba, racista, islamòfoba, antisemita en molts casos, etc. Vull dir, hi ha patrons que se repeteixen en totes les extremes dretes. Així, en l'estat espanyol, en cada territori tenim unes particularitats identitàries en aquest sentit i això promou també aquestes disputes, se traslladen també a l'extrema dreta. Segur que tenen preguntes també ben interessants per a Anna, Pilar i Beatriu. Pilar. Sí, jo volia fer una crida, és a dir, a mi em costa creure que en Espanya, en qualsevol lloc, hi hagi impunitat judicial i policial, és a dir, que les forces de seguretat de l'Estat no actuen d'una manera intencionada o que la justícia no actue si ha d'actuar. És a dir, jo crec que hi ha casos com el que hem escoltat de Guillem Agulló, que són roïns, però no crec que a nivell general la tònica siga que els delinqüents puguen actuar d'una manera amb impunitat als carrers, perquè en Espanya, afortunadament, vivim en democràcia i en un estat de dret. I també em costa creure, per cas que hem comentat de Carcaixent, no només és l'únic municipi on Vox ha sigut la primera força política, que ho ha sigut en 7 mesos només. És a dir, era la 5ª força política i després al novembre es va convertir en la primera, també a Algemesí, a Pilar de la Horadada o a Callosa ben Segura. Però jo no puc creure, i és la meva pregunta, Anna, que en Espanya viuen 3.540.000 persones que siguen d'extrema dreta o que siguen feixistes, que són els vots de Vox, o que a la Comunitat Valenciana viuen 467.000 persones que siguen feixistes. Luego, probablement el missatge de Vox està triomfant perquè siga un missatge senzill i populista i un missatge de bar. Sí, respecte a la primera pregunta, evidentment vivim en un estat democràtic, però sí que és cert que quan tu revises, com el cas de Guillem Agulló, per exemple, o Lucrecia, Carlos Palomino, aquest tipus de delictes, i tu vius, i això Miquel segur que ho pot parlar, des de Moviment contra la Intolerància s'ha estudiat molt el tema, quan tu obris els expedients n'hi ha molts errors judicials i això no passa en altres casos. I dels 1.850 casos de delictes d'odi sempre n'hi ha errors que es fan. No se sap si és per la falta d'educació i dels propis forços i cossos de seguretat de l'Estat, perquè és molt difícil també en un atestat identificar el que és un delicte d'odi, i també això s'està treballant, donant cursos a nivell de la policia local, per ser la policia local de València ha sigut la primera. Exactament. Per això que una impunitat no és tant perquè la policia no actue, sinó també per el propi desconeixement. La policia local de València, junt a la catalana, els Mossos d'Esquadra, han sigut les primeres en donar classes d'aquest tipus, perquè és molt difícil identificar. Això, una banda, i per descomptar que tenim un estat democràtic. En segon lloc, el tema de Vox. Clar que no tenim 3,6 milions de feixistes, però és que a Espanya estem ja en un altre estadi. Estem parlant d'una nova dreta radical que, clar, que té a franquistes, però estem parlant d'un 7% aproximadament de gent que es declara franquista dins de Vox. Nosaltres ja estem a nivell d'una extrema dreta homologable a l'europea. Tenim gent que s'està convertint Vox en el segon partit més important en l'espai de la dreta, i això significa que és un partit també atrapalo todo, que tenim gent molt més liberal, que no s'identifica possiblement en aquest discurs tan centralista i en contra de les autonomies, perquè tu quan li preguntes vostè se sent més espanyol o més valencià? Doncs te diu, jo me sent igual d'espanyol que valencià i vote a Vox. Però sí que és cert que n'hi ha un catalitzador que explica el vot de Vox, que és Catalunya. Perquè Vox estava en 2013 i així a la Comunitat Valenciana vau tindre 10.000 vots i ara tenim 466.000. S'està convertint en un partit atrapalo todo gràcies al seu discurs populista, que simplifica les coses, solucions fàcils a problemes molt complexos. La solució dels populistes, però és que també
s'inserta en un marc inèdit en democràcia espanyola, que és una tensió estat central, autonomies, com mai s'ha viscut des del temps de la transició. Hem viscut fets inèdits en democràcia, l'activació d'un 155, polítics en presó per els fets vinculats al procés com un intent de república catalana. I després un partit popular que era l'hegemònic en l'espai de la dreta, que s'ha fragmentat des de 2015. Vox ha arribat en el moment ideal en una oferta política que ha millorat a l'extrema dreta que coneixem així a Espanya i a la comunitat valenciana. No és el... Tu compares... Comencem en un element, per abreviar, de l'oferta política que presenta Vox. Els seus líders. És que incorpora dones. És que incorpora a professors de la Universitat de València. I això mai s'havia vist en un partit d'extrema dreta així, sense parlar de la financiació que té Vox respecte als altres partits d'extrema dreta i també, i això sí que podem ficar una data, que és el míting de Vista Alegre i les eleccions andaluses. Per primera volta, l'extrema dreta espanyola té una presència molt notable als mitjans de comunicació tradicionals i ja no es vincula a la violència o a prostitucions o als llomus, no, és un partit polític institucionalitzat. És el tercer. I és el tercer, és a dir... Amb una imatge renovada, no? Una imatge homologable a l'europea. Espera, Pilar, ho parlarem, que encara queda programa, però volem escoltar a Beatriz, que encara no l'hem escoltada. Que no. És que l'altre dia... Vam estar comentant. El que passa és que jo no estic d'acord en una de les coses que heu dit, que és que jo pense que, per desgràcia, amb l'assassí de Guillem Agulló fent 4 anys només de presó i polítics catalans en la presó per posar unes urnes, jo pense que no podem dir que vivim realment en una democràcia. I moltes voltes es pretén fer-nos creure això, estem en una democràcia consolidada quan passen aquestes coses. I ahir jo sí que pense també que la llei Mordassa, que en teoria la llei és igual per a tot el món, doncs no és igual per a tot el món tampoc, perquè tenim casos de contramanifestacions com les que vam viure el 9 d'octubre o concentracions no legalitzades com la de la cavalcada de les Magues o escratxes davant de la casa de la vicepresidenta amb els seus fills menors allí dins o les porrades que va rebre l'alumnat del Lluís Vives en la primavera valenciana quan se queixaven per la calefacció i en canvi com d'exquisitament es tracta a les concentracions intolerants dels feixistes valencians. I a mi això em preocupa moltíssim, perquè jo com a demòcrata convençuda, hi ha moments en què no em sent tan protegida com altres persones se senten. I hi ha un altre cas també paradigmàtic perquè tenim el moviment feminista, ara mateix té multes en les piqueteres, algunes dones piqueteres del 8M del 2019 i del 2018, per fer piquets perfectament legalitzats, perquè la vaga feminista laboral estava perfectament legalitzada, amb multes que, el judici és ara, alguns judicis són ara a la primavera, una multa és per a una dona que li va posar un davantal a una estàtua, i en canvi és perfectament possible que en una cavalcada infantil te diguen a tu que participes, deberies estar en la cuneta. La resposta i la reflexió i el que opina Anna serà després d'una breu pausa perquè parlarem d'insults, d'amenaces o directament agressions físiques. En tornar d'esta breu pausa tindrem temps per a conèixer a més víctimes del discurs d'odi. Serà en no res, després d'esta breu parada. «23 minuts passen de les 11, estem a la qüestió parlant de l'ultradreta, del discurs de l'odi. Amb l'experta Anna López continuem coneixent millor com és l'extrema dreta valenciana i també l'espanyola. Ens parlaves d'aquesta imatge renovada de Vox d'alguna manera. N'has estudiat molt, per exemple, en el cas d'ací del País Valencià, Espanya 2000. En quin
paper queda ara? On estan aquestes persones que conformaven Espanya 2000? Han quedat, diguem, integrades en Vox o no? Pues nosaltres tenim una particularitat respecte a lo que ha fet Vox en altres regions, perquè així, tradicionalment, l'extrema dreta estava enfrontada, els xicotius crepúsculs, els antiavortistes, els catòlics, els més ultres, els més conservadors, i continuem en aquesta dinàmica. Així, Espanya 2000 i Vox no han arribat a un acord, es van reunir en setembre de 2018, un parell de mesos abans de les eleccions autonòmiques en Andalusia, i no van arribar a un acord. I un acord principalment per els temes econòmics i els càrrecs i les organitzacions, i sobretot per el paper del líder d'Espanya 2000, de José Luis Roberto, que actua d'un líder hermètic i suprem en el que és molt difícil arribar a acords. De fet, també tradicionalment ha sigut molt difícil fer una coalició nacional en la que s'integri Espanya 2000, Plataforma per Catalunya o inclús la pròpia Espanya 2000 de Madrid. Això ha impedit que la nostra extrema dreta s'unifique, com ha passat, per exemple, en Barcelona, en Catalunya, en el que sí que n'hi ha un trasbassament de líders de Plataforma per Catalunya a Vox. De fet, Plataforma per Catalunya s'ha dissolt com a partit. En canvi, Espanya 2000 continua com a partit polític, però en declaracions del seu president ells van actuar en el carrer, ja ho estan demostrant, i serà una actuació molt propera al carrer per a defendre els valors de la gent i els veritables. Però què significa actuar al carrer? El que hem vist, per exemple, el recull d'abans, amb els escratxes... En una entrevista que jo li vaig fer a Roberto després de les eleccions autonòmiques, les d'Andalusia, per a veure com anava a actuar, ell m'ho va dir que anem a actuar en el carrer. Ell ho deixa de forma indeterminada, però bueno, ara ho estem veient en les seues actuacions per a atraure als mitjans de comunicació, en el seu boicot a tot el que sigui progrés, i això serà la dinàmica, però com a partit polític continua registrat Espanya 2000. Ara que has fet referència al carrer, Beatriu ja ho ha comentat una miqueta, i la festa de la infantesa de diumenge, la cavalcada de les magues, van intentar boicotejar-la d'alguna manera, alguns manifestants ultres que s'havien concentrat prèviament. Com ho vas viure, Beatriu? Se podria haver fet alguna cosa per evitar que arribaren al trajecte de la cavalcada? Doncs mira, com molt bé has dit, comença pel principi, va ser un intent de boicot perquè no van aconseguir boicotejar la festa de la infantesa, perquè les persones que estaven allí mirant la cavalcada com passava, doncs van avisar a la policia, i fins que no va arribar la policia, doncs les mateixes persones, el poble salva el poble, les mateixes persones van fer front als insults i algunes agressions. I us he de dir que jo, que estava al final de la cavalcada, no vaig veure els incidents en els que van interrompre la cavalcada. Això només ho va poder veure la gent que estava allí. Vull dir, això perquè també vegem quina és la magnitud, no? O sigui, no estic restant l'importància en absolut, però sí que les famílies han de saber que els seus fills i filles estan perfectament segurs i segures en la cavalcada. I allí va passar que s'havien pres moltíssimes mesures, reunions en la subdelegació del govern, i en teoria tot el trajecte estava cobert, però a les 12, ja sabeu, hi havia una concentració en un altre punt de la ciutat de València, perquè en un primer moment demanaren l'Ajuntament, però amb molt de seny la delegació del govern va denegar l'Ajuntament perquè ja n'hi havia una altra cosa legalitzada, que era la cavalcada de les magues, i quan va acabar aquella de les 12 se'n van vindre a insultar i fins i tot interrompre amb banderes i amb una pancarta d'un partit polític que ara és el segon de la dreta espanyola. Vull dir, i després van estar durant el tram final un grup de més de 20 persones, per això dic jo que la llei Mordassa no és igual per a tot el món, van estar en la plaça de l'Ajuntament cridant, però bé, la nostra megafonia i la nostra il·lusió ho tapava.
Tenim... Sí, molt breu perquè donem pas a més convidats. Estàvem comentant a la publicitat, Beatriu i jo, sí que a les autonomies on el Partit Popular governa amb força, per exemple Galícia, Vox no en té cap representació parlamentària al Congrés. I jo parlava de que a mi em sembla, no sé si és una confusió entre el meu desig i la realitat, que a mi em sembla que el fenomen Vox serà temporal perquè el Partit Popular com a organització política té una estructura molt més potent i s'ha vist, per exemple, en Ciudadanos, no? No li contestes encara, Anna, perquè tenim més històries per a conèixer. Entre els objectius de l'ultradreta, ho sabem, migrants, homosexuals, polítics de l'esquerra o manifestacions culturals que simplement no ens agraden. Això que veuran a continuació va passar a Paiporta. Això és el que passava a Paiporta a l'estiu de 2018 i una de les persones a qui xiulaven era Beatriz Jiménez, que és regidora a l'Ajuntament i que ha patit més agressions. Bona nit, gràcies per estar esta nit amb nosaltres. Bona nit. De quin tipus d'agressions estem parlant? Doncs, en primer lloc, aquesta agressió en la que hem vist aquest assetjament, que vull remarcar que això és un concert de la Banda del Poble, un concert que és l'acte central de les festes populars de Paiporta, un concert que la banda prepara moltíssim i que van decidir boicotejar d'aquesta manera, en insults, en salutacions feixistes i en una sèrie de coses. N'hi hagué 2 persones detingudes que portaven una arma blanca. Després d'això, un poc això passa perquè n'hi ha gent, i m'agradaria que això quedara clar, perquè n'hi ha gent que és còmplice d'això i que t'assenyala. Era la següent pregunta que li volia fer, perquè vostè en algunes ocasions ha dit que Paiporta és un poble tranquil. A què ho atribueix aleshores? Paiporta és un poble molt tranquil i, de fet, la policia sempre ho diu. Tenim el mateix problema que tenen en molts llocs, que és la violència de gènere, que és un problema molt important, però després és un poble molt tranquil. Però és de veres que ahí se crea un ambient, se crea un context que és en el que l'extrema dreta se troba legitimada per actuar. I jo crec que ahí sí que és molt important remarcar que n'hi ha grups polítics, com Paiporta, molt evident, el Partit Popular, que va crear aquest ambient, que assenyala, que fa una política que està fora del que hauria de ser la crítica política a la democràcia i que a poc va assenyalant a gent. La primera vegada que van veure els feixistes en Paiporta fou en aquest concert. Abans havien hagut moltes amenaces, havien dit a l'alcaldessa havia que afusellar-la. Jo estic d'acord amb Beatriu, això se porta al jutjat. Comentaris a Facebook que diuen directament que calia afusellar a l'alcaldessa i això no arriba a ningú lloc. De fet, la jutgessa va considerar que era una falta i un delicte d'odi. Alguna altra vegada, no? Heu passat per la justícia. Sí, però finalment en cap dels casos se va considerar un delicte d'odi. Malgrat els insults, les desqualificacions personals, les amenaces. Després d'això, un mes després, una sèrie de penyes bougueres de Paiporta decidissin fer una manifestació perquè havien suspès els festejos perquè havia mort un jove i aquesta manifestació està encapçalada per la gent d'Espanya 2000. Tingueren que canviar el lloc perquè volien començar la manifestació i fer una concentració baix de la casa de l'alcaldessa. Se canvia el lloc i encara així els feixistes passejaren per el poble tranquil·lament i a més d'aquesta manera en la que ho fan en una impunitat terrible. A partir d'ahir, des de delegació del govern, arribaren a aconsellar-li a l'alcaldessa que buscarà d'alguna manera una escorta. No ho arribarem a fer i la veritat és que des d'aleshores a poc s'havia anat tranquil·litzant la cosa, però... I a hores d'ara, quina és la situació? A hores d'ara... S'ha normalitzat una miqueta? S'ha normalitzat, però és de veres que això va quedar impune. La sensació que tens és que en qualsevol moment tornaran i tu veus en la tele que n'hi ha gent a la que posa un tuit i ha acabat la presó i que a tu te diuen que te van a fusellar i a aquesta persona no li passa res i no ha entès molt bé com pot passar això.
I l'última ha sigut que fa un mes aproximadament en l'Institut Públic de Paiporta aparegueren unes pintades de Vox en una diana assenyalant a la directora del centre, cosa que em pareixia molt greu i donaren trasllat. Però jo sí estic d'acord en aquesta imatge, primer de la impunitat i després de que si tots els demòcrates se col·locàrem a un costat i tots farem un cordó i per molt que algú no estigui d'acord amb les teues polítiques entenguera que no pot posar-se del costat d'un feixista ni aprofitar-se del feixisme per a fer mal a qui no li agrada, jo crec que l'actitud seria diferent, no? Però la impunitat de la gent que es deixa actuar o que s'aprofita d'això és molt important i és determinant. Doncs Bea Jiménez, gràcies per estar ací, gràcies per contar-nos la teua experiència. I vostès creuen que els grups radicals se senten impunes? Nosaltres hem eixit al carrer i hem fet aquesta mateixa pregunta. No sé si se jutgen igual o no que les demés, però crec que saben on estan i coses que fan a les que no busquen solució. Yo creo que no, que se la trata peor, porque está de moda ser de izquierda. El que passa a Catalunya dels presos polítics, que s'està donant una importància a lo millor distinta, després a lo millor que hi ha uns altres actes de dretes o el que siga que no es criminalitzen algunes conductes de les que fan, ¿no? Sobre todo cuando son ultra. A lo que no se les juzga es a los otros, que se juntan con toda la morralla de otros sitios y encima los subís para arriba. No, porque ahí tienes al Partido Popular, que ahora mismo, hace 17 años, 16, lo del Papa todavía no ha salido, lo del Canal 9 tampoco ha salido, nada, ningún juicio de los que tiene que salir del PP sale. Si, por ejemplo, las exageraciones que está diciendo Vox las dijese, yo que sé, PSOE, PP, creo que sería mucho peor, vamos. Com veuen, les amenaces sovint acompanyen els qui dediquen el seu temps al servei públic. És també el cas de Yolanda Seba, que va ser alcaldessa de Santa Pola i ara és diputada a Madrid, i aquí també saludem en directe. Bona nit, Yolanda. Bona nit. Vostè va denunciar també haver rebut insults i amenaces que arribaven fins i tot al terreny personal. A què es referia? La veritat és que en els 4 anys que jo he sigut alcaldessa de Santa Pola, des del principi de la meva investidura vaig començar a rebre diferents tipus d'amenaces i d'insults, sobretot a través de xarxes socials, que ja no eren només polítiques, perquè podem entendre que a tot el món no li agrada la política que tu facis al teu ajuntament. Ja anaven al terreny personal i això sí que dona una ales, d'alguna manera, a que la crispació es mantenga en la ciutadania. I vostè a què atribueix aquest clima de crispació que havia passat a la localitat? A veure, jo vaig arribar al govern municipal en un pacte de govern progressista en diferents grups polítics i això no agradava a l'oposició, que en aquest cas era el Partit Popular. Aquest canvi de fer política, aquest canvi de governar a l'hora de governar, no va ser assumit per el Partit Popular, que es va quedar a l'oposició, i es va crear una crispació en qualsevol decisió que prenia l'equip de govern en aquell moment. Des de la seva experiència, on està el límit entre la crítica política per la gestió que puga fer l'Ajuntament, en aquest cas, i l'agressió directa? Jo crec que el límit està en la capacitat de cadascú d'entendre els canvis polítics com una forma de desenvolupar la tarea quotidiana, més en un poble com a Santa Pola. En Santa Pola, el que ve a treballar, el que dona la cara per estar en un cartell polític, portant unes sigles a la seva esquena, ve a treballar. Cap de nosaltres venim a fer mal al nostre poble. I ahí està el límit de l'ètica d'intentar que qualsevol que treballa per el seu poble puga fer-ho des de la honestitat
i no intentar crispar a la ciutadania per a que una persona o un grup de persones, com era el cas en el que el meu govern local tenia que desenvolupar les seues polítiques, no estiga sempre marcada per l'insult o l'amenaça. En algunes ocasions, Yolanda, vostè s'ha referit al silenci còmplice d'alguns sectors. Què volia dir? Anem a veure, és veritat que si tu saps perfectament que part de la teua militància o de les persones que són afins al teu partit estan portant a terme una sèrie d'amenaces a una persona que en aquest moment està desenvolupant el càrrec d'alcaldessa, com va ser en el meu cas, i no ho pares, estàs sent còmplice d'unes actuacions que a nivell democràtic i constitucional ningú pot consentir. Doncs Yolanda Ceba, moltes gràcies per haver atès les nostres preguntes. Gràcies, bona nit. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Reprenem, ja que estem en la política, i Pilar deia abans cap a on anem, bàsicament, què passarà i quin serà el partit, per exemple, del Partit Popular, no? Clar, quin és el futur de Vox i de tot l'espai de la dreta és la gran incògnita. El que sí sabem en xifres és que al voltant d'un 55 i 60% del votant de Vox s'ha mobilitzat per el tema de Catalunya. I això significa que és un vot que està íntimament vinculat al context. Això significa també que dependrà de com gestione el govern central tot el tema del procés i com actuen els independentistes. Ara bé, també estem davant d'un partit nou com és Vox, respecte als altres actors polítics, i això té un avantatge molt gran, és que no s'ha desgastat encara ni en les institucions ni en els pactes. De fet, en els pactes és Vox el que li guanya al PP i Ciudadanos. Ciudadanos ha sigut la seva primera víctima i la següent va ser el PP, perquè, clar, en els pactes els seus paràmetres els tenen molt clar. Les seues línies roges en Múrcia ho han condicionat, mentre que la resta dels actors polítics són els que han d'actuar. A la resta d'Europa ens han ensenyat, quan s'actua en un discurs molt més radical que l'original, que és per Ciudadanos la primera víctima. El PP pot ser la segona. Jo crec que encara és molt, molt pronte per afirmar que el PP quedarà en un segon lloc en l'espai de la dreta, precisament per això, perquè té una estructura i una organització i uns quadres polítics molt, molt més preparats i amb molta més tradició que Vox. Ara bé, després del 10N, les primeres enquestes, ahir va eixir la nova de Tezanos, es diuen elements de com és el nou votant de Vox, este Vox que ha tret 52 escons. És que és el partit de la dreta que ha tingut més vots de població jove, de 18 a 34 anys. Vox és el partit que més ha atragut a aquest tipus de població. Així que això és un aviso per a navegantes respecte als altres actors de la dreta i de com hauran de construir el seu discurs, perquè Vox, i ja acabe, no solament està construint el seu discurs sobre el nacionalisme espanyol. En el debat electoral del 10N, amb els altres candidats, la paraula i els temes en els que més es va incidir Vox va ser la immigració, no va ser Catalunya. La immigració i les dones. Vox sap que ha de construir un missatge més enllà de Catalunya per a sobreviure com a partit polític. Però el que deia també ahir el CIS, i jo crec que és una bona notícia, és que Vox al 10N només li ha llevat al Partit Popular un 10% dels vots. És a dir, que la majoria dels vots procedeixen de Ciudadanos, més que del Partit Popular. Sí, el que passa és que, clar, és que abans li havia llevat el trasbassament de vots del PP a Vox era molt més gran que respecte a Ciudadanos. El PP ho ha contingut, perquè també Ciudadanos ho ha fet com ho ha fet per a donar-li ales, però la trajectòria que està fent Vox des del punt de vista del seu discurs s'està adreçant a nous votants també, i això és el perill de la dreta. I als joves, nucli més jove de la població. I estan sobretot treballant a nivell molt local i a nivell autonòmic en temes, per exemple, si tu veus les propostes que fan en les Corts,
ja Vox presenta proposicions en temes com agricultura, com a transparència, no en el nucli del seu partit, no. Estan actuant com un partit més en les Corts Valencianes i en temes molt propers a la ciutadania. Això també explica el vot a comarques com a Carcaixent, com al Xemessí, com a Muixamel. És a dir, els bous, valors tradicionals, valors conservadors, la caça, però també l'agricultura. Davant de tota la campanya de la taronja i d'Europa, el partit que ha estat al costat ha sigut Vox. I els vots s'han anat a ells. Miquel demanava la paraula també. Jo crec que estem deixant de parlar del que Vox no vol que parlem, i és del seu programa econòmic. I què hi ha darrere de Vox i qui són Vox? Venen tots del Partit Popular, són la casta de tota la vida. I per a començar, segon, el programa econòmic, jo entenc que a la gent li sedueix molt, a la gent jove, deixa'm acabar. No, perquè estaves veient, perquè em sembla que és important. Santiago Abascal mai ha treballat a l'empresa privada. No, ha viscut del PP, Santiago. No, però parlava Miquel, sí, parlava Miquel del missatge, de que no vol que parlem. El Vox valencià ve des de l'any 80 vivint del PP, és a dir, el xiringuito que ells tan critiquen són ells són un xiringuito, això per a començar. Segona, tota aquesta seducció que fan a la gent jove amb el tema de la bandereta d'Espanya, el tema de ahora lo que mola es ser machista y las feministas no sé qué, ara contra els immigrants perquè no sé què, que eso es lo que està de moda i lo que mola, saps? Això, clar, estèticament queda molt rebelde i molt guai, però anem al programa econòmic, el tema de les pensions, el tema de l'educació pública, el tema... Jo dubte molt que la gent que estiga seduïda per aquesta estètica de bandereta i pandereta s'hagi llegit què va passar en el seu futur quan tinga treball, com li va afectar les mesures econòmiques i socials que planteja aquest partit, perquè dubte jo que tots els votants de Vox tinguen una renda superior a 130.000 euros, com és el tema de la reforma laboral. Per tant, jo penso que aquesta guerra cultural que està plantejant Vox d'alguna manera trencar aquests consensos en drets humans que hem tingut durant molts anys, de que la igualtat és una cosa positiva, la solidaritat és una cosa positiva i bona per a la democràcia, l'empatia, tot això, ara que estan qüestionant amb discursos victimistes, l'home perseguit per les dones, l'home blanc assetjat per els migrants que venen de fora, etcètera, així fins a l'infinit, amaga, és tota una pantalla per amagar precisament el que estan tractant de fer, que és viure com han viscut tota la vida del sistema i del xiringuito. Són les 11:46 de la nit. Amb Adelaida, una altra víctima d'eixa ultradreta que ataca en definitiva també a qui considera diferent. Doncs el 20 de desembre passat, Àngel Vázquez contava en un fil de Twitter l'agressió que acabava de patir. Deia literalment que el seu delicte era haver eixit a sopar i dur el cabell llarg. Àngel, bona nit. Hola, bona nit. Així començaves el relat de l'agressió que vas patir, què és el que va passar? Sí, bé, el dia de 9 de desembre, últim dia de classe del màster que estic fent de la Universitat de València, vàrem eixir a sopar els companys de classe i en acabant, ells, com són molt més joves que jo, se quedaren de festa i jo me n'anava cap a casa i de camí on estàvem, estava anant a pel meu cotxe per anar-me'n a casa, me vas creuar en dues persones, en dos energúmens, que me vas creuar en ells i es veu que al passar jo se varen girar i m'agrediren per l'esquena. Primer me pegaren un colp al cap, el segon va ser un colp en la mandíbula i ja vas acabar en terra. I en terra començaren a pegar-me patades per tot el cos, sobretot en el cap i en la zona dels renyons, la cadera, i a crits de maricón de mierda, que asco me das, i l'insult de maricón constantment. I me deixaren ahí en terra, fet un Cristo. Vas patir alguna seqüela física i deies que tenies por. Vas tindre aquesta sensació dies després de tindre por. Sí, seqüeles. El part mèdic diu que estava policontusionat. Lo que jo tenia era, el llavi el tenia totalment destrossat, la cara unflada, tenia bonys per tot el cap i la zona de la cadera tenia també blaus i me feia mal al caminar.
i vaig estar uns 2-3 dies menjant sopes perquè no podia obrir la boca per a menjar. Què vas pensar després d'aquesta agressió? Perquè, clar, tots ens podem posar en la teua pell, anar pel carrer i que de sobte et passa el que tu t'ha passat. Sí, bueno, respecte també del que deies de la por, jo mai he tingut por per a deixar al carrer, per València i menys pel meu poble, per Burjassot. Eixe dia me vaig veure en la tessitura de que me podien haver fet qualsevol cosa. Vaig tindre, entre cometes, vaig tindre sort de que se va quedar en una agressió que van ser contusions, però que me podien haver desgraciat per a tota la vida. I el que vaig pensar és que les persones, aquest tipus d'agressions, totes les persones LGTBI les pateixen tots els dies. De fet, la setmana passada, si no recorde mal, un altre xic per Twitter va denunciar una agressió que era calcada a la que vaig patir jo, l'únic que en aquest cas al xic sí que li van furtar els diners, el mòbil i tal, i jo ni tan sols me furtaren res. De fet, jo me vaig treure la cartera perquè jo pensava que volien furtar-me i ni tan sols me furtaren la cartera, ni el mòbil, ni les claus del cotxe, que el cotxe el tenia 50 metres. El meu cas ha tingut molt de ressò perquè jo tinc un càrrec públic a l'Ajuntament de Burjassot, però la majoria de casos se queden en l'oblit, no transcendeixen i no tenen cap repercussió mediàtica. Clar, tu vas utilitzar Twitter per a contar la història, que efectivament ha tingut molt de ressò. L'altra pregunta que caldria fer-te és si ho has denunciat. Sí, l'endemà primer vaig anar a l'hospital a fer-me la revisió, vaig anar a l'Arnau de Vilanova i la veritat és que me tractaren superbé i me feren una revisió completa, me feren un TAC, me feren unes plaques per a veure que descartar qualsevol tipus de mal. I tot seguit, en el part mèdic que me feren a l'hospital, me'n vaig anar a la policia a posar la pertinent denúncia. Doncs Àngel Vázquez, moltes gràcies per estar esta nit amb nosaltres, contar-nos aquesta història tan dura i recordem que el cas d'Àngel només és el 10% dels casos com estos que ja dèiem adés que es denuncien. Tornem ara a Carcaixent perquè en este poble de la Ribera Alta, a banda de les pintades que hem vist d'adés, també hi ha la tomba de Max Luburic, un militar feixista del règim ustaixa de Croàcia que hi va arribar emparat pel règim franquista. I sembla, Xavier García del Valle, que l'Ajuntament té problemes per a exhumar-ne les restes. Efectivament, en té, i molts. I per això, 50 anys més després d'haver mort aquest individu, encara continua així al cementeri de Carcaixent, en una tomba que ocupa, a més, un lloc, diríem que preeminent dins del recinte. Està amb nosaltres el regidor de Memòria Històrica d'aquest Ajuntament, Raimon Mardí. Aquí li preguntem d'entrada per què és tan difícil desfer-se'n d'esta tomba. Bona nit. Així, en aquest cementeri, en lloc de privilegi, tenim la tomba d'un genocida nazi. En aquest cas és complicat perquè els drets funeraris els té la família, ens hem ficat en contacte amb ells, però no volen cedir, volen que el seu familiar es mantingui en aquest joc de privilegi, com hem dit abans. No és aplicable en aquest cas la llei de memòria històrica, per exemple? La llei de memòria històrica es limita únicament a crims de la Guerra Civil. No abarca altres conflictes com aquest cas, que era un genocida de la Segona Guerra Mundial. I no hi ha alguna manera de buscar, imagina que els vostres serveis jurídics estaran buscant o han investigat alguna manera de trobar una drecera, diríem, o alguna manera d'acurtar aquest termini i no esperar a 2026? La manera més ràpida seria que amb el nou govern els supòsits que abarca la llei de memòria històrica contemplarà altres conflictes a banda de la Guerra Civil. Per altra banda, l'Ajuntament de Carcaixent, junt al grup de recuperació de memòria històrica de la Comunitat de València, estem estudiant diferents formes, ja que en la tomba de Luburic l'escut que presideix la seva tomba és un escut d'un grup terrorista croata que va cometre assassinats d'ambaixadors jugoslavos, per exemple, en Suècia. I per aquest camí els advocats troben alguna possibilitat, perquè si es tracta de fer apologia de terrorisme, d'alguna manera és més fàcil.
Sí, per aquest camí estem mirant-ho. Estem mirant a veure que és una apologia a l'odi, apologia al terrorisme. Estem mirant si per aquest camí podem, d'alguna manera, treure d'aquest joc de privilegi al genocida. Regidor, fa uns minuts hem parlat així també a Carcaixent amb un col·lectiu que es dedica a netejar les pintades de contingut racista, nazi, que apareixen de manera prou abundant pel poble, i ells diuen que hi ha una certa falta de diligència per part de l'Ajuntament per a netejar aquestes parets. De la mateixa forma que ens preocupa que n'hi hagin imatges de la part més oscura del segle XX, com és la tomba de Lübrig, compartim la preocupació i el rebuig a aquestes pintades que tenim per tot el poble. Nosaltres ens reunirem en ells, abans de declarar la plataforma, les diferents associacions que formen la plataforma per a informar-los els passos que està donant l'Ajuntament. L'Ajuntament, avui per avui, és impossible borrar les pintades perquè tenim una ordre del jutjat d'Alzira que no podem borrar-les perquè les considera proves. Llavors, estem intentant, d'alguna forma, que el jutjat ens deixi borrar les pintades. Hem presentat diferents escrits al jutjat d'Alzira, que ens ha contestat un, els altres no. I el que volem és, d'alguna manera, que una vegada ens deixi acabar la tasca que estan fent els nostres veïns i veïnes d'una forma més professional. A banda, el que sí que estem esperant és que s'obri el judici perquè no tenen per què els veïns de Carcaixent pagar en els seus diners aquests actes vandàlics. Sí que tenim reconeguda la persona que ha fet la majoria de pintades. Sí, disculpa, això de les proves són proves contra un individu en concret? Sí, la majoria de pintades, la policia local, junt a diferents veïns i veïnes, aconseguirem localitzar la persona que és autora de la majoria de pintades i mitjançant proves cal·ligràfiques descobrirem que és ell. Ell va reconèixer que la majoria de pintades eren seues i està ara en el judici de la justícia. Molt bé, regidor, no tenim temps per a més. Li agraïm moltíssim que ens acompanyi a aquestes hores i en este lloc així a Carcaixent, des d'on posem el punt i final a aquesta connexió. És tot, bona nit. Doncs moltes gràcies a Xavier García del Valle també per aquestes connexions en directe des de Carcaixent. És que ens queda res, només 4 minutets. Jo vos demanaria a tots una xicoteta reflexió, titular. Sé que és molt el que demane, però ha vingut per a quedar-se este discurs que sembla que s'ha llevat els complexos i que ja no s'amaga. Crec que sí, que el PP s'ha fragmentat, haurà de reorganitzar-se l'espai de la dreta. Tenim 4 anys per davant per a demostrar què fa Vox en les institucions, com s'organitza, com articula el seu discurs, què s'està construint, quines van ser les seues relacions amb altres actors polítics. I, bueno, hem de començar a analitzar. És el moment. Miquel, a mode de titular ja vos demane. No sé si coincidiu, ha vingut per a quedar-se, s'ha llevat ja la careta d'alguna manera i no se la tornarà a posar? Depèn de nosaltres. Només cal veure com està Europa i Estats Units i el món en general. Jo penso que tenim una feina molt gran per davant i que haurem de triar. En aquest moment hem de començar a triar ja en quin lloc estem, si estem en la democràcia i els drets humans o estem amb tot el contrari. Així que cadascú que triï el seu bàndol. El meu missatge és positiu. Jo crec que el fenomen Vox no serà sostenible al temps, perquè és populisme i el populisme s'acabarà. El Partit Popular ha de fer una reflexió sèria i una reorganització i crec que serà possible que ho faci per l'estructura que té. I ja per acabar, el que deia Àngel, és a dir, s'ha de viure sense por. Jo, molt breument, el feixisme i l'ultradreta no és una ideologia com qualsevol altra, és un atemptat contra els drets humans de les persones. I aquestes elits que funden partits, que se reconverteixen, que venen de xiringuitos, són elits manipuladores que estan promocionant la ignorància entre la nostra gent jove, que és el seu objectiu per poder tindre més vots. I de nosaltres depèn, correcte, i programes com este és molt necessari per desemmascarar l'extrema dreta i intentar veure al final del túnel una llum d'esperança. Miquel Ramos, moltíssimes gràcies. Pilar Tamayo, un plaer. Beatriu Cardona, molt agraïts també. I molt agraïts també a Mana López, que ha fet l'esforç també d'estar amb nosaltres. Gràcies. I no se n'anirem, això sí, no ens acomiadarem sense abans conèixer el que pensen els nostres espectadors a l'enquesta que els proposàvem. Exacte, sí. La pregunta que els proposàvem esta nit, recorden-la, era si pensaven que es blanquegen els actes violents de l'extrema dreta. I així ha quedat
quedat el resultat definitiu. No s'ha mogut, Jessica, esta nit. Un 96% dels que han votat creuen que sí, que es fa un blanqueig, mentre que hi ha un 4% de les persones que han votat que diuen que no. Crec que és l'enquesta que més diferència, que més clar ho tenen, sembla, els nostres espectadors. Gràcies, en tot cas, per participar en aquesta enquesta. Gràcies també per acompanyar-nos. Recorden que, a més, Adelaida Ferre ens proposa cada setmana unes recomanacions culturals vinculades amb el tema que tractem, que ja poden trobar a les xarxes socials. Ara ja són les 12 de la nit, així que posem el punt final a aquesta edició del programa. Tornarem la setmana que ve, divendres que ve, així a La Qüestió. Bona nit.